Què hi deu haver? La seva imaginació volava. Desitjava viatjar. Els somnis de la Laia es van convertir en realitat. Cada viatge la feia sentir plena d'excitació, carregada de records i històries. Hi havia una sensació que no podia treure's de sobre, perquè cuinar és com crear una història amb sabors. I va sentir una sensació molt especial, en un racó del món que era només per ella. No es troba en un mapa, era allà on fos ella. Estava dins seu. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i el Rufus. I avui us explicarem el conte de la noia viatgera. Ens acompanyeu? La Laia sempre havia estat una noia curiosa i aventurera. Des de ben petita passava hores somiant amb els ulls ben oberts, mirant pel finestral de casa cap a l'horitzó. Els arbres, les muntanyes i els núvols la fascinaven. Però el que més li agradava era pensar què hi havia més enllà. Què hi deu haver darrere d'aquelles muntanyes? Es preguntava cada cop que veia les muntanyes al fons del poble. La seva imaginació volava, com les ales d'un ocell, i desitjava viatjar, descobrir altres llocs i conèixer noves cultures. Amb el temps, els somnis de la Laia es van convertir en realitat. Quan va créixer, va començar a viatjar per diferents parts del món. Va visitar l'Índia amb els seus temples i els seus carrers plens de vida. Va conèixer els desertors de l'Àfrica, els mercats sorollosos de Mèxic, les muntanyes de l'Àsia i va fer camí pel gel de l'Antàrtida. Cada viatge la feia sentir plena d'excitació, amb la seva maleta carregada de records i històries. Però, malgrat tot el que va viure, hi havia una sensació que la Laia no podia treure's de sobre. Aquest no és el meu lloc. Un matí, mentre passejava pel mercat de la petita ciutat on es trobava, va veure una parada de fruits i espècies. Hi havia fulles, arrossos amb colors brillants i fruits d'aspecte exòtic. La Laia s'hi va acostar, atreta pels olors que flotaven en l'aire. Va somriure i va començar a parlar amb la venedora. Una dona gran amb uns ulls brillants i una mirada tranquil·la. La dona va començar a explicar-li les propietats de les espècies que utilitzaven en les seves receptes i li va dir: «M'agrada molt cuinar, perquè cuinar no és només barrejar ingredients, és com crear una història amb sabors». La Laia es va quedar mirant la dona amb interès. Quan li va preguntar si podia aprendre alguna recepta, la dona va somriure i li va dir que la convidaria a veure com feia la sopa molt especial. Així que, amb el cor ple de curiositat, la Laia va seguir la dona fins a un petit cobert on cuinava amb una gran olla de fang. La dona va començar a posar els ingredients amb molta cura. Primer va afegir fulles fresques, després un polsim de curri i finalment una mica de llima per donar-li un toc de frescor. La Laia va observar cada pas atentament. Quan la sopa estava llesta, la dona va convidar la Laia a tastar-la. La Laia va fer un petit glob de sopa i, en aquell instant, va tancar els ulls. El gust va córrer a la seva llengua i va sentir una sensació molt especial. Era un gust diferent, però alhora familiar. Semblava que la sopa li recordava alguna cosa. «Em recorda a casa», va pensar. De sobte es va adonar que aquell plat, aquella sopa, li feia sentir-se acollidora, com si estigués en un lloc molt especial, en un racó del món que era només per ella. La dona va mirar la Laia amb una mirada profunda i li va dir: «Això que sents és el que passa quan estàs en sintonia amb el teu lloc. El món és molt gran. Hi ha molts llocs que poden semblar nous i emocionants, però el teu lloc és sempre allà on estàs, perquè sempre estàs on has de ser». Les paraules de la dona van quedar gravades a la ment de la Laia. Fins a aquell moment havia pensat que el seu lloc era un lloc físic,
un lloc en el món on es sentís completament feliç. Però aquella sopa, aquell moment tan senzill, li va ensenyar una gran veritat. El lloc de cadascú no es troba en un mapa, sinó en el cor, en la manera de viure el present. Amb una nova perspectiva, la Laia va continuar els seus viatges, però no buscant un lloc perfecte per instal·lar-se, sinó sabent que el seu lloc era allà on fos ella. Podia viatjar, conèixer noves terres i menjar plats deliciosos, però sempre portaria dins seu la certesa que el seu lloc seria on el seu cor la portés, a cada moment. Quan va tornar a casa, la Laia va obrir la maleta amb cura. Va treure les postals dels llocs que havia visitat, els llibres de cuina que havia recollit en cada país i fins i tot una petita pedra plana que havia trobat a la costa d'una illa llunyana. Aquesta pedra, tot i ser petita, li recordava les paraules de la dona. El teu lloc és allà on tu siguis. Des de llavors, la Laia va continuar viatjant, però amb una nova mirada. Sabia que el món era immens i ple de coses meravelloses per descobrir, però el més important és saber que el seu lloc, el seu espai, el seu racó del món, estava dins seu. Allà on ella es trobava, allà on el seu cor la portava, aquell era el seu lloc. I allà on el cor hi trobava la pau és on s'hi sentia bé. Els viatges de la Laia no van acabar mai. Seguia viatjant i descobrint el món, però amb l'ànima tranquil·la, sabent que sempre estaria on havia de ser. El món era ple de llocs màgics i el millor era que, de cada lloc, podia portar-se un tros al cor. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!